diferent i imprevisible. És el moment de donar-li el micròfon al Jordi Ribó. Jo sempre li demano que m'expliqui alguna intimitat. Alguna intimitat, o molt benigna. Clar, aquí avui tenim el Pep Bou, tenim l'Event Nadal també, i potser serà tímid a l'hora d'explicar intimitats, però sisplau, Jordi, vine aquí, en aquesta exposició, i no els fem. Deixa'm un minut, perquè abans que comencem, a mi m'agradaria fer primer un agraïment pel Llullo, perquè penso que gràcies al Llullo s'ha fet per mi tot aquest projecte que he tirat endavant. O sigui, primer el Llullo. Per la capacitat que sabia establir després quan venia a l'estudi, sempre obria els ulls i sempre estava superconfiat. Jo sempre vaig pensar que estava espantat. Sempre que el tenia a fotògraf per fer-li fotos pels carnets i tot això, sempre els puntejava, tots els fotògrafs. Des del seu naixement, tota la vida va puntejar els fotògrafs. D'entrar a un estudi, tancava els ulls. Si no va, si no, li havia d'aguantar, com ara podia sortir la foto del carnet amb un punt així. Vam arribar el primer dia a l'estudi del Ribó, ell es va penjar un text. I allí va obrir uns ulls que jo crec que ja ens va fixar, ja estava collonint. Devia veure que collonís, però certament no va ser el segle. Això era un plaer i per això era el primer agraïment que vaig mai i em feia molta il·lusió fer-ho. També aprofitant que vine el Miquel Llach, també el Miquel Llach perquè va col·laborar molt amb tot el projecte i sense ell no sé si ho hagués arribat a aconseguir. I després també aquí a l'Ajuntament de Granollers, a través de l'Alba Montse, de la regidora de Cultura i de tota la gent de la Convert, per al final haver fet possible aquesta. I ja està. Un moment, almenys necessitava aquest minut, perquè si no... Ara què ens podries explicar avui que no sapiguem d'aquestes fotos? Perquè clar, cada foto hi ha una història i jo crec que el que se l'endugui a casa poc es pot imaginar això. Per exemple, és veritat que per culpa teva hem estat un a punt de quedar-nos sense Artur Mas. Sense Artur Mas i sense Ángela Félix. I sense... O sigui, no sé què personatge, però és veritat que vam estar a punt de parlar amb Bruno Oro. Sí, la veritat és que sí. El Bruno Oro va costar moltíssim perquè vaig fer la foto a Cadaqués, vaig a la Saconca. Primer ja va costar molt perquè les dues vegades que havia quedat plovia a Cadaqués i no vaig poder pujar a fer la foto. Quan aconsegueixo una Setmana Santa pujar fins a casa seva a Cadaqués, el faig posar un pes ensegat i cada vegada em vaig dient posa't més a la punta, més a la punta, fins que el foto es va quedar parat i diu, bueno, la cadira ni no apareix, la cadira cada hora ja estava cansada. I sí, però és molt amb la cadira ara caient. Que realment la foto surt amb una cara rescatant. També he de dir que per distància Bruno és un bon actor, però a mi em va confessar que la cara que li veieu aquí no l'estava fingint, que estava acollonint. La veritat és que sí, també, clar, per tant només vam fer 7 fotografies, 7 arxius, però s'ha acabat espantant, que no s'ho pensava. Però bueno, per exemple, hi ha un altre que és el tricicle, que quan tu vas enviar convidant tots els artistes a participar i a fer les fotografies, i primer de tot vaig fer el meu autoretrat a l'estudi, vaig anar a la Mutos, em va córrer més que anar davant una cadira de rodes, i vaig trobar, quan vaig assentar, que realment és una foto d'automàtic. I clar, què va passar? Que jo vaig donar el Paco Mir i diu, i tant, com vulguis, estem tots tres a la teva disposició. I jo em vaig quedar una mica com, ostres, quines facilitats. Bueno, tothom ha donat molta facilitat, és que ha sigut fantàstic, però quan vaig arribar al Teatre Poliorama, Victòria, és el Poliorama? Poliorama, sí. Sí, així, al final de l'altre, i ja m'esperava i el poc que es va esperar que camines. I la veritat és que ells havien pensat que jo anava a un fotògraf que no. Jo els vaig enviar un mail i vaig adjuntar aquesta foto. I ràpidament van dir que sí. I va ser llarg. És veritat que vas entrar a casa del Pep Bou
passava perquè estava tot obert. I al final, quan ja me n'anava fent uns crits d'estil, així, bon dia, què passa? Estava dormint. Havia arribat a Volvo a les 5 de la matinada a Madrid i explicat allò, que va ser un ratet i explicat allò, clapat. Bueno, ja em cansa de veure absoluts. Jo vull saber per què, jo ho he vist això, venint off dels que hi ha per aquí, per aquestes casualitats, aquestes sensacionals, per què és la Ivette Nadal qui té més fotos de tothom, de tots 24 de les empreses és la Ivette, per què? I totes aquí. La Ivette, perquè és aquí només la nit viu al costat de casa o al darrere. I és molt fàcil venir aquí a Robert i fer una bona sessió. Per tant, els artistes normalment tenien poca disponibilitat i en aquell moment va ser la segona que vaig fer. Després del Químic, que també és molt de part, però segurament del Jordi no feia falta fer fotos. Ara Robert, perquè Nadal és com el destí. I encara no havia fet fiesta i la tècnica, que tot ens ve, tu vas desintentar aquella exposició també. I vam decidir fer un equip, un expectant que agradava a tots dos. Però ara que anava a explicar aquest del equip. Explicarem 2 mesos prou ja. No ens expliquis què vas fer de tirar Sí, de l'avió. Això no ho explicarem, és totalment real, però no explicarem com vaig llançar i com em va Això ho havia dit. 2 mesos, el de la Nina. La Nina és l'única que em vaig posar una mica nerviós. O sigui, tens un dilluns a la tarda que és per la Nina. Tots dos sols i vaig dir... Tots dos sols, al mig de la platja, que fa molta gent. Jo primer la vaig dir que s'hauria de dir, vens a Rompeoles? Perdona, Maris, l'Escollera. Tot, ara, un Pompeu, l'Escollera. L'Escollera fou un llet per tot Rompeoles. Rompeoles directament m'imaginava allò, el Càrrega, anem cap a Rompeoles i, escolta, em trobo a Riumbrinya i ja hi havia dit a l'Escollera. Estava tancat, hi havia un gran hotel i dic, hosti, que m'han fotut. Hotel Bel. Bueno, doncs la Nina també es va quedar de pedra, o sigui, em vaig estar esperant, diu, no, hi ha mi. I tot el que després vam improvisar, vam anar a la platja, però tots dos no sabíem que encara es feia aquest gran hotel. I al final la fotografia és espontània, vam començar a anar aquí al Miqui, no es veu una mica, i després vam quedar a la platja i realment sembla que al final faci el mamma mia! Va, ja està. Ella no vindrà, que hauria volgut venir, o sigui, no us diré els que vindran, que n'hi ha uns quants, però que sempre és d'anar al dir per si després els surt d'una cosa, però la Nina ha exposat els exercicis perquè està fent el mamma mia encara a Madrid. Aquesta dona ja s'hi quedarà aquesta peça. El Sergi López, que també està molt vinculat, és fent el nom sol a València, aquella nit del 6 de novembre també. I el Quimi Portet i el Nacho de Reis tenen sengles recitals, tenen sengles bocos amb gossos i amb la banda del Quimi Portet. Aquests són els que han exposat la seva presència, però alguns dels altres que m'han anat sí que correran per aquí. Molt bé, jo abans de tirar de la comenda voldria agrair-vos a tota la gent de Granollers per ser com sou, per tenir una mena d'energia especial que fa que de sobte tingueu aquests projectes propers a l'utopia sempre, que implica la creativitat i l'art, i que em sembla que lliguen molt amb el que parlava la Cecília al principi de l'utopia. L'utopia sempre és allò que no arribarem mai a tenir, però ens mou. La discapacitat i les capacitats són les dues cares de la mateixa moneda i posant èmfasi en el focus, en la creativitat, en les capacitats, probablement ajudem a fer més visibles a tots aquests nens i a fer més vivible la vida per totes les seves famílies i per tot el seu entorn.